Tornem a sortejar cultura, tornem a sortejar dues entrades, en aquesta ocasió per Bravura, al Teatre Tarragona, un espectacle de circ, teatre, videoprojecció i animació de titella. El principal tema que tracta és com determinats comportaments de l'home condueixen a l'animalitat. Aquest explica la fàbula d'un home urbà que desplega els seus atributs més primitius per marcar territori. La seva decadència li fa veure que la bèstia que porta dins domina les seves emocions. Si voleu anar a aquest espectacle del 16 d'abril gratuïtament, només ens heu de deixar un comentari en aquest vídeo i fer-vos subscriptors del canal de YouTube de Radio Ciutat de Tarragona. Teniu fins dimarts vinent, 11 d'abril, per participar, dia en el qual anunciarem el guanyador. Molta sort a tots!